La presència de la Covid-19 està afectant el dia a dia de la nostra ciutat, de la seva economia, dels seus habitants. Més mascaretes, mancos somriures i coes cada cop més llargues al convent dels Caputxins, al centre de Palma, on cada dia acudeixen 270 persones a recollir un entrepà. Pot ser el seu únic aliment del dia. Abans de la pandèmia aquí hi havia una gent que sobretot ateníem gent del carrer i s'atenien unes 100 persones, 150, depenia molt de les circumstàncies. Clar, a partir de la pandèmia la cosa ha canviat molt, Al primer moment, els primers dies de confinament va baixar, però després de seguida vam arribar a quasi 200. Va haver-hi un moment que vam pujar a 230, es va tornar a baixar a 200 i en aquests moments estem a 270 persones que venen diàriament a buscar el seu entrepà. El pare Gil Parés, superior del convent, reconeix que la generositat de la gent a través dels donatius s'ha vist incrementada, però no nega que ens trobam davant una situació complicada i que no és fàcil per ningú. És dur perquè veus molta gent nova. Els que coneixes, més o menys, ja saps que, saps les seves realitats i dius, saps que pots ajudar-lo. Però quan et venen, a vegades, famílies amb nens, clar, això t'afecta perquè dius, clar, aquestes persones mereixerien alguna més bo, necessitarien alguna més digne. I clar, molta gent d'aquestes vivien feines precàries, no legals. I aquesta gent són els que han quedat sense res. Alguns sabem que venen a buscar els entrepans i treballen, per tant vol dir que els estan pagant quasi res o estan fent poques hores. I són aquesta gent els que venen a buscar, que en principi no és la gent que ajudàvem nosaltres ajudàvem la gent del carrer, però estem ajudant gent de tot tipus. El termòmetre social dels Caputxins no enganya. Cada cop hi ha més gent a Palma que passa gana.